Estem dintre? Sí, sí. Bona nit. Benvinguts de nou a una nova edició del Només Esport. Perdó, Només Esport. Primer de tot, demanar disculpes públicament perquè el meu empleat Joan Sàrria ha marxat a les barraques i m'he d'encarregar jo mateix, Jordi Martí, conseller delegat de Televisió del Ripollès, de presentar aquest programa. Avui ens acompanyen dos contertulians molt especials, coneguts a tota la comarca. A la meva dreta, el senyor Paco Lainez, de Creu Roja, Protecció Civil i col·laborador en totes les entitats polítiques i no existents a la comarca del Ripollès. Bona nit, senyor Paco. Yo soy Julio Jam, policía civil y... Güey, suavedito para abajo, suavedito para arriba. Cuando vayas este año... Bé, fins aquí. El senyor Paco serà l'auxiliar que acompanyarà el candidat ripollès que anirà a Eurovisió perquè aquest torni s'hi estalvi a casa nostra. A l'altre cantó de la taula tenim el corista ripollès per excel·lència que acompanyarà el candidat elegit a Eurovisió per fer-li les segones veus. El recordaran, doncs, per la seva veu aterciopelada. Ell és Andreu Vinyes. Bona nit, Andreu. Cabrón, ¿tens un euro? No. Senyors... Tens un euro? No. Cabrón. Bé, senyors, m'informen que ja tenim els resultats del candidat ripollès seleccionat per representar Ripoll al Festival d'Eurovisió i el guanyador, senyors, és ni més ni menys que Agustí Dalmau amb el seu èxit al Xingui Xingui. Deixi'm dir, per acabar, que segurament a partir d'ara serem una mica més perseguits del que ja érem fins ara, de que segurament se'ns mirarà amb una lupa més grossa i que es buscarà l'errada per tenir excusa per atacar-nos, però que nosaltres, i especialment un servidor, intentarà cada dia seguir fent professionalment impecable la nostra feina, que ja són més de 25 anys, de la qual cosa me'n sento molt orgullós. I per cert, se m'oblidava, amb una mica més d'educació, perquè com a mínim jo no insulto les persones. En una altra ocasió donarem veu i vot a tots els altres grups musicals ripollesos que en aquesta edició han quedat descartats, com ara Charango, No, Monfire, Gente Suficiente con las Ansias del Poder, No, Monfire, Fire. O bé, Me Cachis, Ni per tu ni per ningú, al carrer És buit, només hi ha un gos, o els nostres estimats Pullover amb la seva cançó Ripoll m'agrada. Perquè deixi'm dir, senyors, que la pluralitat genera riquesa. Bona nit.